La Comissió dels Gats del Consell Municipal de Convivència, Protecció i Defensa dels Animals de Barcelona va organitzar la tercera trobada de voluntaris de colònies de gats lliures a Barcelona amb la col·laboració del doctor Andrés Saavedra, metge veterinari, i el sergent Juan Guzmán, de la Guàrdia Urbana de Barcelona. La trobada va tenir lloc a l'Ecocentre dissabte 30 de juny i en ell més de 50 persones van poder escoltar com el representant de l'Oficina de Protecció dels Animals, Joan Vallbona, explicava els grans assoliments obtinguts gràcies a la col·laboració de les persones alimentadores. L'Ajuntament de Barcelona i les entitats de protecció animal agrupades sota la plataforma Gatera i ProGat Catalunya, que han suposat que en pocs anys de funcionament organitzat, sufragant l'esterilització dels gats de les colònies de la ciutat i amb la instal·lació d'un punt d'esterilització a càrrec del municipi de Barcelona, les demandes dels veïns per molèsties amb els gats lliures hagin disminuït de forma clara i significativa i s'estiguin solucionant els problemes associats amb la superpoblació, tant per als veïns com per als gats. Agnès Dufau, com a representant de la Comissió de Gats, va explicar quins són els drets i les obligacions de les persones que s'ocupen de les colònies de gats lliures. I el sergent de la Policia Municipal, Juan Guzmán, va explicar que les ordenances municipals permeten alimentar els gats lliures encara que prohibeixen embrutar la via pública, pel que és necessari la col·laboració de totes les persones implicades per a seguir fent una bona gestió i la formació dels membres de la Guàrdia Urbana per a conèixer les lleis i col·laborar amb el seu compliment en el cas que es produeixin problemes entre els ciutadans o accions incíviques contra els animals. Finalment, el veterinari Andrés Saavedra va explicar de forma exemplar els motius pels quals és gairebé impossible gestionar correctament la salut dels gats lliures en instal·lacions com gateres o centres que acullin més de 20 gats, ja que per etologia els gats mostren una capacitat que els predisposa a patir i a contagiar-se amb malalties víriques quan es troben amuntegats en espais petits sense que puguin desenvolupar les seves vides de forma natural. Puede ser que haya una lastimadura de miembro.